I a nit Benilloba era una festa, i és que no hi havia per a menys. Començava el programa de Canal 9, Un lloc al món, en el qual els habitants del poble són els autèntics protagonistes. Tots reunits davant d'una gran pantalla gegant van viure la gran estrena. I Ferran va compartir amb ells esta magnífica velada. 10:30 de la nit i a Canal 9 s'estrena Un lloc al món. I així a Benilloba, el poble, expectació màxima, que han entrat en èxtasis. Esa será mi casa cuando me vaya yo. Sí, al Parc de les Moreres s'ha reunit, podien dir, la meitat del poble per veure el programa. I de moment com va la cosa? Pues va molt bé, està agradant-nos molt. No? Dona un poc d'impressió, però és molt agradable. Chiquiteta, ja Si està. tens un encontrós en una família... Ja està, ja s'ha acabat. T'ha agradat, Boret? Sí. Sí? I El que no m'agrada és la veu que m'heu posat. Però estàs guapíssima. Clar, però si guapa ja soc. Cristina, per què estàs amagat? Què et passa? Estic apurada. Per què? Deixa't tranquil·la. Cara de lobo. Me gustaría hablar con él y preguntárselo libremente. No, que Com estàs patint, eh? Yo tengo el corazón que hoy se sale. ¿Quién debo votar o a quién Yo no? pienso que tú la idea la tienes clara ya. No, no, no. Com t'has vist? Creia que dia més coses. Ah, pensaves que estaves pitjor, sí. Sí, creia que dia més coses, però jo ni el falte ni res. I, Bé, no, i si la no es falta pregunta ningú. que li fas tampoc és tan Tu pensaves que això que anava a ser això? més grave. De veres un 10, 10 sobre 10. Una meravella de programa i tu no pares de riure. No, jo faig de riure perquè és que estic mirant la situació d'aquest dia i estic pensant i tinc ganes de riure perquè Estàs recordant-te, no? recordant-m'ho. Ja em dic coses, dic això dit jo, ja no me'n recordava el que havia dit. I com és el primer impacte quan uno es veu una pantalla gegant? Pues el primer impacte un poc raro, jo què sé, comencem a treure un poc de defecte, però dic, no, té igual, som com tal, estem ahí conforme som i ja està. Naturals, com la vida mateixa. La vida mateixa. Que no pareu de riure, eh? De veure molt, lo guapes que hi siguem. Que vergonya, per favor. I s'acaba el programa i el poble està encantat. Un lloc al món ha sigut tot un èxit i la setmana que ve a les 10:30, dimarts, més encara.